La Jungle Marathon es corre en una extensa zona de l'estat de Pará, al nord del Brasil. La competició comença a prop d'Itapuana i acaba a la localitat d'Alter do Chão, 220 quilòmetres en 6 dies, seguint en paral·lel al riu. Els atletes arriben a la sortida en vaixell. No som al mar, som al Tapajós, un petit afluent de l'immens Amazones. Aquí no hi ha ni un trist moll per facilitar el desembarcament. Tothom ha de saltar a l'aigua i intentar que no es mullin els estris de supervivència. La Jungle Marathon és una cursa que trenca amb tot el que havia fet fins ara. Sempre havia sigut desert o curses de muntanya aquí. I ja feia temps que n'havia sentit a parlar. L'any passat ja la volia fer, per una lesió no vaig poder anar i aquest any sí. Vaig enganyar a mitja la dona, a la Neus, que m'acompanyés perquè també forma molt part de la meva vida, i fem sempre viatges així una mica conjunts, d'esport, ella de voluntariat, i intentem combinar i fer les vacances així una mica extremes. Hola a tothom, benvinguts a la Jungle Marathon 2010. És un privilegi tornar a estar de nou a Flona. No és gaire fàcil obtenir el permís per fer aquí la cursa, per tant heu de respectar la zona. Estic fent les últimes comprovacions. Aquí tinc tot el material que necessitaré. Sac, mosquitera, menjar, beguda... Aquest és el meu ganivet. No estic gaire convençuda que aquest precisament s'ajusti al material que ens demanen. Potser hauria de ser una miqueta més gran, no creus? Mira. La salut dels atletes és el més important abans, durant i després de la cursa. Tots els competidors occidentals venen amb una revisió mèdica feta, però els corredors locals no la tenen. Per tant, ens hem d'assegurar que no tinguin problemes cardíacs i els fem una revisió. A la sortida, 4 atletes catalans, en Xavier, en Jaume, en Cirus i l'Albert. Jo em vaig apuntar amb en Cirus i llavors em va trucar el Xavi que ell també hi anava, em vaig enterar que també hi era l'Albert i ens vam trobar un dia per conèixer-nos, perquè jo els coneixia tots però entre ells no els coneixien, i vam quedar un dia per veure'ns i d'allà va sortir l'equip. Si només anar a fer una carrera que no m'agradi molt, però amb un amic, que anar tot sol, una carrera que m'atraeix molt. I com que en Jaume anava allà, em va presentar l'Albert, em va presentar en Xavi, i l'idea de fer un equip de catalans, tots 4 allà, em va agradar i vam marxar junts. So, where are you guys from? From Catalonia. Okay, and you're running together? Yes, as a team. As a team. We're not running together, but we're running the same team. Okay. And so if somebody is in trouble, what do you... We'll kill him. We have to be careful with snakes, spiders, scorpions. Anar a la selva té uns ingredients que fan que el córrer sigui només un mitjà de transport. Hi ha moltes coses que és molt difícil de trobar o d'entrenar o de preveure a la selva, i realment és la part que a mi més m'agrada, d'incertesa, no? Per resumir-ho amb una frase, veure o morir. La mateixa organització prefereix inculcar-te tanta prudència i tants possibles perills que t'arriben a espantar, no? I realment sortíem molt nerviosos, i se'ns va fer llarga, no per la distància, sinó per les condicions, no? Sortida de la primera etapa de la Jungle Marathon. A aquests crits d'alegria dels 97 participants no els tornarem a sentir en tota la cursa. Bona part d'ells no saben el que els espera. Visca Catalunya! Al cap de no res, ens endinsem a la selva. La primera etapa és la més curta de totes, només 15 quilòmetres, però perquè us pugueu fer una idea de les dificultats, els primers classificats van trigar més de 3 hores. Tots els atletes van absolutament carregats de líquid i aquí, atenció, hi ha els principals obstacles, arbres caiguts per tot arreu. L'organització ens feia parar cada 15 minuts per hidratar-nos obligatòriament. Estàs acostumat a córrer, fer 1,5 litres d'aigua, a una curseta normal, tranquil·lament, o abans o després de córrer, però allà havies d'anar sempre beguent. I quan ets allà al mig vas corrent com si estiguessis corrent en un bosc. Quan mires en l'aire veus el que hi ha, no? I a la nit, sobretot, sents les fresses que són espectaculars. Realment veus que hi ha uns perills que et poden afectar i t'impressiona, però al final, com tot, quan et poses a dins, tot és molt més relatiu, et relaxes, ho controles i llavors al final gaudeixes realment de la selva. Lluitar contra el crono, contra el terreny, però també contra la humitat i la deshidratació. Aquests són els principals rivals de la Jungle Marathon.
Córrer a 35 graus de temperatura ambient es pot tornar perillós quan el grau d'humitat no baixa mai del 90%. La segona etapa és de 24 quilòmetres. Els primers classificats necessitaran gairebé 4 hores i mitja. Arriben destrossats. Els serveis mèdics de la competició comencen a treballar de valent. Però aquesta competició, que es disputa cada mes d'octubre a la selva amazònica, té més inconvenients i un molt relacionat amb la humitat. Els swamps jo ho definiria com el que jo anava a buscar de la selva, no? O sigui, no travessar el bosc, sinó que realment travessar lo difícil. Arribar a un punt que són uns fangars immensos, amb una pudor podrit perquè és l'aigua estancada i fangosa i tota la matèria orgànica ja en descomposició, i haver-te de ficar dintre, sabent que dintre hi ha de tot, sangoneres, garrapates i tot altre tipus d'animals, haver-te de ficar dintre i travessar-lo com pots, perquè travessar com pot vol dir això, que és que se't quedaven les bambes enganxades al fons, no sabies com adelantar... Els participants de la Jungle Marathon hauran de fer els 220 quilòmetres de recorregut per la selva amb tot el material necessari a la seva motxilla, llevat de l'aigua. Entre el material obligatori destaca una farmaciola ben carregada d'ibuprofè i d'antihistamínics per combatre picades de bestioles estranyes. Què és això que hi ha al camí? Només és una cua, i de cop veig una serp gegant, just a l'altre costat. Oh, Déu meu! Li he fet una foto per poder demostrar que és cert el que he vist. El que em feia molta por és que tinc una fòbia molt particular a les papallones. Vas corrent i està ple de papallones amb petites, i això relativitza una mica. Però de tant en tant sortia un bitxarraco així, més gran que les dues mans, i jo em fotia a córrer, fotia uns sprints allà, i he fet tota la carrera amb l'Albert junts, i tot de cop l'Albert em veia marxar corrents i diu, però tio, què passa? I el segon dia ja va captar-hi, què, una papallona? Sí, sí, i me'l calçava i diu, hòstia, una altra vegada una papallona. Hi ha un famós peixet molt petit, que si fas pipí al riu, des de fora cap al riu o des de dins del riu, et puja per l'orina i et clava un ganxo a dintre la bufeta, i els nadius d'allà, que no tenen manera a vegades d'operar-se o així, li tenen pavor, no?, amb aquest bitxo. Nosaltres tindríem manera de solucionar-ho, però és molt dolorós. I cosetes així a vegades són més perilloses que els grans animals mortals, en teoria. Preparats per iniciar la tercera etapa. Ok, 3, 2, 1, go! Good luck! Els atletes tenen pel davant 35 quilòmetres d'un recorregut molt exigent que, a més, està situat a l'equador de la competició. Aquesta serà una de les millors etapes de l'equip català. I això realment va ser una sorpresa, dir, hòstia, anem segon. I a més anàvem molt a la vora del primer. La bona actuació d'en Xavier Marina i Jaume Tolosa fa que l'equip català es col·loqui en segona posició, però molt a prop de l'atleta nord-americà que lidera la cursa des del principi. 53. Tots els atletes, però, arriben rebentats. És un moment psicològic molt delicat. Nosaltres, allà, abandonats al mig de la selva, que algun dia rebíem mails de la família, dels amics, qualsevol podia enviar un mail d'ànims, hòstia, realment era una cosa que et fica la pell de gallina, no? La quarta etapa és curta, però comença amb un inconvenient, travessar un petit afluent del Tapajós, amb tot el kit de supervivència sobre intentar que no es mulli res, sobretot els aliments. L'etapa té poc més de 20 quilòmetres, però hi haurà moltes baixes a causa del cansament acumulat. L'equip català, esperonat per una segona posició que ningú no s'esperava, reduirà encara més les distàncies respecte als líders de la Jungle Marathon. Ha estat un dia fàcil. Bé, en comparació a la resta de dies sí que ha estat fàcil. Així ens podrem relaxar més per demà. Ha estat un dia molt calorós, però considerant la calor, sí, ha estat un bon dia. Hi ha gent una miqueta marejada a la calor, generalment venen amb llagues, bullofes, rascades, però bé, estan bé en general. Les lesions més importants aquí, i sempre ho han dit, és per culpa d'això, de la caiguda d'arbres, que es creen uns forats, queden tapats per les fulles i és com fiques el peu allà que et pot passar qualsevol cosa.
El 90% de la gent del campament anava així, que al vespre pràcticament no podia caminar. Es feia reparar pels metges, els peus, i pràcticament no podia caminar, però la majoria de gent al matí es calça i es calenta els peus, i apa, a l'aigua i a tornar-hi. Molta gent diu és impossible, i realment el que aprens en aquestes carreres és que es pots anar molt més lluny que el que t'imagines. Si tu dius que jo puc córrer 10 quilòmetres, mai faria això. No, segur que en fas 100, acabaràs mort, rebentat, però es pot anar molt més lluny que el que t'imagines. I això te serveix després a la vida. Hòstia, estic cansat, no és igual. Pots anar encara més, pots fer encara més. Imatges de la 5a etapa, només sortiu un altre cop a l'aigua. És l'etapa més temuda de totes, no només per la llargada del recorregut, 89 quilòmetres, sinó perquè tots els supervivents estan molt tocats. Si no esteu preparats, el lloc de trobada per sortir a 3:45 us haureu d'esperar allà fins a 7:15 de l'endemà. Això és per la vostra pròpia seguretat. Estem en una zona de jaguars que hi ha en aquesta part de la jungla. Per tant, és millor que no passegeu sols de nit. La 5a etapa jo crec que era la cursa. Suposo que costarà d'entendre, que estiguis patint una calor tan bèstia durant tantes hores, passant-les realment magres, en moments de baixón i no sé quantos, i que diguis que tu vas passar bé, costarà d'entendre. Però és que la veritat és que me'n tinc un record de tota la cursa en general, però d'aquella etapa en particular, brutal. També s'ha de tenir en compte que en aquella sola etapa, amb 90 quilòmetres, ens van beure 27 litres d'aigua. Tu ja veies que el teu cos era un suor calent, inclús els braços te sortien bombolletes de l'humitat, i no era pel sol, perquè estaven tot el rato coberts amb fulles, amb selva i amb tot, però era una humitat molt bèstia. Els participants surten a primera hora del matí i arriben al vespre després de 15 hores de competició i deshidratació. Els catalans estan a punt d'atrapar els primers classificats. La 6a i última etapa per mi va ser la tope de gamma que diem. Jo vaig inscriure aquesta cursa per aquestes emocions i sensacions. Anaven segons, arribaríem segons, darrere no hi havia ningú, i jo interiorment deia, hòstia, imagina't acabar a l'última etapa davant del primer que has tingut tota la cursa. O sigui, ha de ser maco, no? Doncs sí, el van passar, el van felicitar el primer per haver guanyat tota la cursa, però li van dir que perdonés, però que volíem arribar superforts els dos fins a la meta. I sí, m'emociono i tot, vam arribar, i vam arribar allà, tots plorant, va ser super emocionant. Vam abraçar la gent fent fotos, molt contents de la nostra fita. One week without gold ring. More than 1 week. Una estona més tard, i sabent ja que Catalunya havia guanyat per equips la Jungle Marathon, entren en la línia de meta situada a la localitat d'Alter do Chao els altres dos components de l'equip, Albert Bosch i Cyrus Parvein. Convius amb un ambient internacional, en aquest cas eren 100 persones, poder del voltant d'unes 20 nacionalitats diferents, 20 o 20 i alguna cosa, i només de parlar amb la gent, de compartir les experiències, de planificar curses noves, és maquíssim. Ets una puta màquina de córrer! Per el moment que surts, penses en aquest moment. T'esperes aquest moment. I realment el plaer d'aquestes carreres és l'emoció que tens quan arribes. Que sigui aquesta o que sigui les altres, és que has patit tant, físicament, moralment, intel·lectualment. Vas a buscar al fons de tu el que pots. I quan arribes aquí, jo no m'ho canviaria per res al món. Realment és això el més interessant. És el premi a tota una setmana de patiment en una de les zones més dures del món. Tota l'alegria canalitzada en un sol crit.